Com sabeu, la bioquímica tracta d'entendre els processos químics que ocorren en els éssers vius. I el procés químic amb el que es va començar la recerca va ser, sens dubte, la fermentació. La fermentació consisteix en l'aprofitament dels sucres per obtindre energia en absència d'oxigen i és un procés que els humans hem vingut gastant milers d'anys per obtindre pa, derivats de determinats sucs i també derivats làctics. En el moment en què va començar la recerca es pot datar més o menys en els experiments de Buchner. Buchner el que va fer va ser agafar el microorganisme, que en aquell moment ja sabia que feia la fermentació, que és el llevat, un tipus de fermentació, i el que va fer va ser un cultiu cel·lular de llevat, matxacar-lo amb un morter, trencar les cèl·lules i filtrar-les amb uns filtres de tamany molecular molt menut, tamany molecular lo suficientment reduït com per a impedir el pas de cèl·lules senceres i purificar aquest contingut, aquest extracte cel·lular. I en aquest extracte cel·lular va aconseguir demostrar que hi havia fermentació. De manera que va proposar el que es coneix com a la teoria fermentativa, en la qual el que dia aquesta teoria és que no fa falta algo tan complex com una cèl·lula per a donar lloc a la fermentació, sinó que el seu contingut és suficient. Intentant entendre quines eren els responsables d'aquestes fermentacions, el que va veure és que, el que va proposar és que, d'una banda, eren elements solubles, i a més es va anomenar com a cossos albuminoides, que traduït a la terminologia actual és l'equivalent a que haguera dit que eren proteïnes. Per què? Doncs perquè l'albúmina és la proteïna majoritària del sèrum, com sabeu, i a qualsevol cosa que tinguera un caràcter proteic en aquell moment s'anomenava cos albuminoide. I a més, el que va acunyar és el terme cimasa per a aquestes molècules encarregades de fer el procés fermentatiu. Aquest terme ja vos sonarà familiar perquè d'ell se'n deriva l'actual terme d'enzim, que és el que utilitzem. Bé, els enzims, com va proposar ben d'inici Emil Fischer, ell va proposar que n'hi havia un reconeixement específic entre els substrats i el lloc d'unió d'aquests substrats en l'enzim, que anomenem centre catalític, i aquesta complementaritat era la base que funcionara un reconeixement de manera molt precisa. A més, per exemple, investigadors com Michaelis i Menten varen caracteritzar l'activitat enzimàtica i, a partir de mesures molt precises en el seu laboratori, varen ser capaços de desenvolupar un model matemàtic que s'ajustava a la velocitat de reacció dels enzims que anomenem avui en dia com a monosubstrat, amb un sol substrat. Per tot i això, la natura dels enzims encara no estava del tot establerta i vam haver d'esperar fins als experiments de Sumner, que va aconseguir, en els anys 20, purificar i cristal·litzar una activitat enzimàtica, en aquest cas la ureasa. Ahí teniu la imatge original del seu article publicat en el Journal Biological Chemistry, on mostrava que aquests cristalls de la ureasa eren de natura proteica. A partir d'ahí se va passar a estudiar com funcionaven les proteïnes i alguns dels investigadors de més relleu, hi teniu per exemple a Linus Pauling, que va deduir quin era el plegament local, un dels plegaments locals més bàsics de les proteïnes, que és l'hèlix alfa, la qual està representada fins i tot de manera escultural en honor a l'hèlix alfa de Linus Pauling. I també van ser molt rellevants els experiments d'Anfinsen, que ens va ensenyar com les proteïnes adoptaven l'estructura tridimensional en un procés que anomenem com a plegament. Però, de fet, les estructures precises de les proteïnes vàrem haver d'esperar fins als anys 50, en el que se varen resoldre amb resolució atòmica les estructures de les primeres proteïnes. Ahí teniu en la imatge a John Kendrew i a Mark Speruth en els models de les seues primeres estructures resoltes, la mioglobina i la hemoglobina, i aquesta resolució se va fer mitjançant cristal·lografia de raigs X. Però en aquell moment la idea generalitzada era que les proteïnes eren qui feien tot en les cèl·lules, que eren les molècules que tenien el principal paper.
tothom sabia que els organismes s'assemblen uns als altres, és a dir, que n'hi ha un procés d'herència, i una part del pensament en aquell moment era que també les proteïnes s'encarregaven de l'herència, de transmetre l'herència d'una generació a una altra. De manera que això va estar en discussió durant bastant temps, fins que, en primer lloc, va haver un experiment bastant interessant, però és un típic experiment que anomenem com a extemporani. Extemporani vol dir que no s'entén en detall tota la informació que s'obté d'un experiment en el moment determinat. Diguem que no està encara la ciència preparada per admetre o per a poder deduir bé què és el que estava passant ahí. I això és el que li va passar a Griffith, que en els anys 20, utilitzant pneumococs, que és el microorganisme responsable de la pneumonia, els pneumococs tenen dos estirpes, una que és molt virulenta i una que no és virulenta, i ell va demostrar que que passava informació de l'espècie virulenta a la no virulenta i la convertia en virulenta. Això ell ho va anomenar com a principi transformant, és a dir, n'hi havia alguna que passava, una informació que passava d'un tipus de soc a un altre, però, com vos dic, això no va saber interpretar-se fins que en els anys 40 Avery, MacLeod i McCarthy varen fer un experiment clàssic en el qual, tractant en proteases, DNases i RNases, varen poder demostrar que, de fet, aquest principi transformant que havia mostrat Griffith, de fet, era el DNA. Aleshores, el que intentaren els investigadors és entendre com era aquesta nova molècula tan rellevant, perquè era la molècula encarregada de la informació, i com que els bioquímics que treballaven amb proteïnes havien mostrat que l'estructura era molt important, va haver molta recerca intentant entendre quina podia ser l'estructura del DNA. I per això van ser molt importants, en primer lloc, els experiments de Chargaff, que es va donar compte que les bases nitrogenades que formen part del DNA en els nucleòtids, que n'hi havia un equilibri entre la concentració de bases púriques i pirimidíniques. Això vol dir, o pot permetre intuir, que el DNA tenia una certa complementaritat. Però, sens dubte, els experiments que més varen aportar informació per a esbrinar quina és l'estructura del DNA van ser els experiments que va realitzar també utilitzant com a tècnica la cristal·lografia de raigs X, Rosalind Franklin i Dominic Wilkins. La imatge que teniu a la dreta és una imatge icònica de la foto en la qual aquesta complementaritat que estava dient-vos dels experiments de Chargaff es fa, si més no, molt evident. Amb aquesta informació, com probablement tots sabeu, dos investigadors a Cambridge, Watson i Crick, deduïren el que es coneix avui en dia com el model de la doble hèlix. En aquest model de la doble hèlix, les bases nitrogenades que vos he comentat abans estan enfrontades, s'aparellen i estabilitzen aquesta doble hèlix mitjançant interaccions per pont d'hidrogen i imatges de doble hèlix del DNA n'haureu vist per tot arreu. Jo vos n'ensenyo una que m'agrada especialment perquè és la que tenim en l'edifici de l'hemeroteca del campus de Burjassot i que és, a més de correcta, fidedigna reproducció a escala, és estèticament molt atractiva. El model de la doble hèlix del DNA de Watson i Crick es va publicar en un article que teniu en la imatge en l'abril de 1953, és un article que n'hi ha molta gent que considera com a un dels articles de més calat en la ciència del segle XX. I la imatge que teniu és gairebé tot l'article, perquè de fet l'article és només aquesta plana, el que queda en la plana següent és un poc dels agraïments i la bibliografia, però en una capacitat de síntesi brutal, Watson i Crick van ser capaços de descriure com pensaven ells que s'estructurava el DNA, ja sabeu que és una doble hèlix antiparal·lela, i fins i tot es varen atrevir a dir que per a transmetre aquesta informació, aquesta seqüència de nucleòtids, podria passar la informació separant aquesta doble cadena per a que la informació fluïra.
Però va fer falta la contribució de molta gent per entendre bé aquest flux d'informació com es generava, des del DNA, que és on es emmagatzema la informació, fins a les proteïnes, que com sabeu estan formades per aminoàcids, que són les macromolècules que fan la majoria de funcions biològiques. I per això va ser important la contribució d'alguns investigadors, com Severo Ochoa, que el teniu en la imatge, junt amb Korberg i Khorana, i sobretot Marshall Nirenberg, que amb les eines que havien desenvolupat sobretot Ochoa i Khorana, Marshall Nirenberg va ser capaç de deduir el que avui en dia anomenem com a codi genètic, que és la conversió de les seqüències de nucleòtids en el DNA en aminoàcids en les proteïnes. Aquest codi genètic que se mostra ara en la imatge és un codi universal, tots els éssers vius amb petites variacions gasten el mateix codi genètic, i això vol dir que tenim un flux d'informació des dels àcids nucleics fins a les proteïnes. El DNA passa per un intermediari d'RNA, com probablement tots sabeu, i això establia més o menys el funcionament de la transmissió de l'herència. Molt important és afegir que en els anys 70 va haver una revolució en l'estudi dels àcids nucleics, i la revolució va vindre, entre d'altres, per la contribució de Cohen i Boyer, que utilitzant enzims de restricció desenvolupats en el laboratori de Cohen i tècniques de transformació de bacteris que es varen posar a punt en el laboratori de Boyer, col·laborant els dos laboratoris varen aconseguir demostrar que es podia introduir DNA forani en els bacteris i que els bacteris el reproduïren en gran mesura. Amb aquesta tecnologia i la aportada, entre d'altres, per el laboratori de Paul Berg, en el qual es va demostrar que es podia agarrar un fragment d'informació d'un organisme, un gen d'un organisme, i introduir-lo en un organisme diferent, per a donar lloc al que coneixem com a tecnologia del DNA recombinant. Avui en dia això ens permet expressar gens que codifiquen per a proteïnes d'organismes distints en altres organismes. I una manera de visualitzar-ho que vos he triat és aquests dos ratolins, que són de la mateixa edat. Un d'ells, com podeu veure ahir, és molt més gran de tamany perquè està expressant l'hormona del creixement humana. De manera que, diguem que en els anys 70 vàrem aprendre a manipular els àcids nucleics, a manipular el DNA, i la idea era que si teníem la informació de la seqüència dels àcids nucleics podríem deduir com funcionen tots els éssers vius. I això va conduir a grans programes de seqüenciació de genomes, és a dir, l'objectiu era conèixer la informació genètica que tenen els organismes. Aquesta búsqueda de la seqüenciació dels genomes va començar amb tècniques que costaven molt laboriosament, eren molt laborioses, a més eren cares, i als anys 70 se va seqüenciar el primer genoma, en realitat no d'un ésser viu, ja sabeu que els virus tenim ahir una dificultat per a descriure si són éssers vius, perquè són paràsits, no poden viure de forma independent, però no vaig entrar en aquesta disquisició ara. Simplement el que vull que penseu és que els virus, com que només codifiquen en els seus genomes unes poques proteïnes, realment tenen uns genomes molt xicotets. I per això se van poder seqüenciar els primers genomes, en concret el del bacteriòfag MS2 va ser el primer. Però vam haver d'esperar fins a mitjans dels anys 90, quan se va publicar la primera seqüenciació del primer genoma procariòtic, en aquest cas el de Haemophilus influenza, i a partir d'ahir les tècniques de seqüenciació van anar millorant, se van anar abaratant els costos, cada vegada podíem seqüenciar genomes més grans. A continuació se va seqüenciar el genoma del llevat, si recordeu l'organisme que havia utilitzat Buchner en els seus experiments, que és el primer organisme eucariòtic. Pront es va seqüenciar el genoma del primer animal, que és este cuquet que teniu en la imatge, que es diu Cenorbitis elegans, i
en l'any 2000 es va seqüenciar el genoma de la primera planta, que va ser Arabidopsis thaliana. Però, sens dubte, el genoma que va tindre major interès, que va despertar major interès la seva seqüenciació, va ser el genoma humà. I el genoma humà, vos he ficat ahir que se va seqüenciar l'any 2001 i el 2003 perquè, certament, l'any 2001 va ser l'any que se va acabar la seqüenciació. De fet, això va ser portada dels periòdics en primera plana, dels periòdics d'informació general, va ser un boom, roda de premsa del president dels Estats Units, en aquell moment Bill Clinton, amb els responsables de la seqüenciació, però aquest genoma no se va ensamblar correctament, va ser un projecte de seqüenciació de molts laboratoris i després el que se va fer és com juntar les peces del trencaclosques que es va publicar finalment l'any 2003. Fixeu-vos que l'any 2003 és una data un poc icònica perquè, si recordeu, Watson i Crick van publicar el seu article l'abril del 1953, és a dir, en només 50 anys van passar de saber quina podia ser l'estructura del DNA a tindre la seqüència completa del genoma humà, que són 3.000 milions parells de bases. És a dir, una tasca enorme, gegantina. Bé, quan es va seqüenciar el genoma humà, la idea és que ja ho sabíem tot, és a dir, teníem, com en la premsa es deia, el llibre d'instruccions de com funcionaven els éssers vius. Des d'aleshores fins ara, tenim en l'actualitat més de 14.000 genomes seqüenciats i el que ens hem adonat és que, sabent la seqüència del genoma, no entenem tot com ocorre. No entenem tot com ocorre perquè ens falta entendre bé com funcionen les proteïnes. És a dir, per seguir en l'analogia, si el DNA és el manual d'instruccions, realment les peces són les proteïnes, de manera que si tu vas a comprar un moble que te muntes tu mateixa i només te donen el manual d'instruccions, no podràs muntar el moble, necessites els calaixos, les portes, etc. Necessites les peces. I això ha conduït a el que coneixem com a proteoma. I què és això del proteoma? El proteoma és el conjunt de proteïnes que estan codificades per un genoma. I és una cosa que ens hem adonat que és molt més complex que l'estudi del genoma, perquè el genoma és estable en un organisme, totes les cèl·lules tenen el mateix genoma, etc., però el proteoma varia molt en el mateix organisme. Ahir vos he posat com a exemple el cicle vital d'un insecte que fa metamorfosi, per a que vegeu que, tot i que totes i cada una de les cèl·lules d'aquest organisme, en cada un dels estadis, tenen el mateix genoma, convindreu amb mi que l'expressió de les proteïnes és ben diferent, perquè fins i tot macroscòpicament veiem molt distinta la papallona del cuc, etc. De manera que això ens dona la idea que el proteoma és algo molt més complex, entre d'altres coses perquè s'ha demostrat que a partir d'un gen se poden codificar diverses proteïnes, que les proteïnes no duren per sempre, és a dir, es sintetitzen en un moment determinat, desapareixen en altres moments, i que xicotets canvis tant qualitatius, és a dir, d'aparèixer o desaparèixer, o quantitatius, poden afectar a les funcions cel·lulars. A més, les proteïnes no funcionen soles, sinó que han d'interaccionar entre elles. De manera que hem tornat en les últimes dècades a estudiar en detall les proteïnes. I us vaig a posar només dos exemples per a que vegeu per què és important treballar en proteïnes, per què és important la caracterització bioquímica de les proteïnes. Un dels exemples té a veure amb un procés que condueixen algunes malalties que són realment distints a el que estàvem acostumbrats en el segle XIX o el segle XX. Les malalties en el segle XIX o en el segle XX ens havíem acostumbrat a que eren normalment, la majoria, que un virus o un bacteri ens infectava i això ens generava una malaltia. Però ara resulta que ens hem adonat que n'hi ha una sèrie de malalties que no tenen res a veure amb processos infectius, sinó que és l'estructura d'una proteïna que sofreix un canvi conformacional i aquest canvi conformacional comporta unes agregacions de l'estructura de la proteïna. I això du a formar unes fibres i uns agregats que acaben degenerant els teixits, sobretot del sistema nerviós central, i conduint a uns símptomes
que són comuns a totes aquestes proteïnes. Fixeu-vos, la proteïna està seqüenciada està codificada en el nostre genoma, i és el canvi conformacional el que indueix la patologia. I de quines patologies estem parlant? Doncs d'algunes ben comuns, com la malaltia d'Alzheimer, en què la proteïna que sofreix aquest canvi conformacional és la proteïna precursora del pèptid beta-amiloide, o el Parkinson, que la proteïna que agrega és l'alfa-sinucleïna, i volia fer-vos notar el detall de que entre elles les proteïnes que agreguen no tenen res a veure, ni estructuralment, ni de seqüència, ni res de res, però sofreixen un canvi que comporta aquests processos. I això no és només característic d'aquestes dues proteïnes, també de les malalties priòniques i de moltes altres malalties, com veieu ahí. I el segon exemple que volia comentar-vos és més proper per a mi i consisteix en l'estudi d'un tipus particular de proteïnes, és a dir, a banda d'aquestes que sofreixen malplegament, hi ha un altre grup de proteïnes que són importants, que són les que es troben ancorades en les nostres membranes. Aquestes proteïnes ens hem adonat que representen al voltant del 25-30% dels genomes dels organismes que hem seqüenciat, és a dir, són un grup bastant nombrós. Però no solament això, és que les proteïnes que estan en les membranes són les dianes de la majoria dels fàrmacs que utilitzem actualment. Més del 50% dels fàrmacs actuals estan dirigits a l'estudi d'aquestes proteïnes. Per què? Doncs perquè són molt més difícils de caracteritzar bioquímicament, són hidrofòbiques, les purifiquem amb més dificultat, coneixem la seva estructura en molt menys casos que les proteïnes solubles, etc. Això aporta un plus de dificultat, i a aquestes coses a les que se dedica el meu laboratori, en el Departament de Bioquímica de la Universitat de València. Estem preocupats intentant entendre com és el plegament d'aquest tipus de proteïnes, i això ho apliquem a alguns casos concrets, com per exemple als processos d'infecció d'alguns virus que tenen proteïnes en les seues membranes de la coberta, o com funciona la poració de la membrana mitocondrial en alguns processos de mort cel·lular apoptòtica. I si voleu saber una miqueta més, vos deixo la pàgina web del nostre laboratori per a que pugueu tafanejar una mica. Moltes gràcies.